4-0 del Peralada contra el Sant Andreu, al municipal de Peralada. Dues de les quimeres de la tercera divisió, sense cap mena de dubte, es van enfrontar aquest cap de setmana al municipal de Peralada. Finalment, un repartiment de taules, tal com per exemple vam veure a la visita amb la Pobla de Mafumet. Aquí veiem ocasions del Peralada. La primera part certament va ser una molt bona primera part dels d'Arnau Sala i Xavi Ponsí, van dominar, van generar ocasions, van sortir amb la pilota controlada des del darrere. Al final, un partit d'aquests dels quals estem habituats ja a Peralada, però amb la diferència que el gol no va entrar. Aquí veiem una de les pitjors notícies, sense cap mena de dubte, del cap de setmana per al Peralada, i és la lesió d'Ernest Forgas, el punta. Recordem, de moment, únic davanter puntanat que tenia l'equip, ja que Draman està lesionat i que Keita va marxar a segona B. Un clotet, el Saguntí. Sí, però està jugant més per banda que no pas en punta, llavors la referència clara ofensiva era Ernest Forgas, però com veiem ha caigut lesionat i Arnau Sala ja es mostrava que tenia per 3-4 setmanes pel cap baix. Llavors a la segona part veuríem com el Sant Andreu disposaria d'ocasions. Segons el tècnic Quadribarrat, va ser una de les millors segones parts de tot el campionat que es va viure al municipal de Peralada, però bé, al final és això, un gran partit de futbol, inusualment, ja que el resultat final va acabar amb un 0-0, però com veiem... Era un dels objectius, que ells no ens retallessin punts, no ens podem enganyar, la cosa cada cop queda menys, és important que els equips no se t'acostin. Aquests dos partits, Terrassa i Sant Andreu, els objectius eren sobretot no perdre'ls. Primera part crec que hem sigut molt superiors, que hem pogut, si no sentenciar, sí que fer un parell de gols i poder la cosa hagués anat més tranquil·la, i la lesió d'Ernest és una desgràcia, és com una creu que tenim a sobre amb els davanters aquest any, i la veritat és que amb la lesió aquesta es complica tot una mica. Esperem que sigui poca cosa, però una luxació, suposo que 3-4